El que us hem fet, el que teniu aquí, és una tatent, com la tatent de poma de tota la vida, però amb tomaca. Que tenim 3 tipus de tomaca, una tomaca feta com un concentrat, que hem fet amb tomacó, després una tomaca tipus Montserrat, que l'hem fet només saltada, i al final els pètals són una tomàquet pera, amb una mica de mantega, sucre i com una tatent tradicional amb una base de pasta de full. Val? I aquesta tatent de tomàquet serà la base, el protagonista del nostre plat que muntarem a partir d'aquí amb bacallà, amb mongeta blanca, etc. Val? Aquesta el que farem és donar-li ara un toc de soplet perquè agafi una mica de color i ja està. Llavors aquí la mongeta l'hem cuinat i ens ha sigut igual que es trenqui una miqueta perquè el que farem és fer una crema de mongeta blanca. Ara que està de moda li podem dir hummus, però no seria la idea, val? Li ficarem una punteta de menta i ficarem una gota d'oli d'oliva i una punta de sal. I això ho triturarem. Aquí el que he fet és donar protagonisme per separat, per fer elaboracions per separat de cada producte. La ceba l'hem encurtit. El fesol hem fet una crema, la tomaca hem fet una tatent i el pebrot, ja que tots tenim defectes, jo soc de Valls, com que soc de Valls he pensat en ficar el pebrot com a producte dins una salsa a calçot perquè tingui aquest punt del pebrot, però sí una salsa. Bueno, doncs aquí tenim el bacallà. I el que volíem és, veieu, està entre cru i cuinat, val? Amb el qual tindrem la textura, l'aroma d'un bacallà esqueixat, però amb una cocció molt suau que ens donarà cremositat en boca. Llavors anem a muntar el plat. Tenim aquesta crema de mongeta, aquest hummus, anem a dir-li, de mongeta amb oli d'oliva i un palet de menta. Li afegirem unes mongetes sense triturar, el nostre protagonista, el bacallà, afegirem la nostra ceba encurtida que ens donarà color, cruixent, aquest punt de vinagre. Seguirem amb el romesco que farà de pebrot. I finalment el que farem, per donar-li aquesta vida vegetal més tirant cap al món de les amanides amb germinats, aquest és de rúcula, aquest és de bleda, i aquest que és de raba. A través d'aquests vegetals anirem cap al món de les amanides perquè ens recordi una mica més en aquest empedrat tradicional, tot i que l'original no portés enciam, sí que la part crua del pebrot, de la ceba, necessitem recuperar-ho d'alguna manera. Finalment aquí que tenim que ficar? Crec que aquí ens fa falta una gota d'oli d'oliva verge extra, ara que està a més en campanya.